Improviso una llista de desitjos. Dibuixar un calendari i pintar de roig els dies que et doni la gana. Baixar les escales corrents, no per pressa, sinó per jugar. Dormir abraçat a un osset de peluix, per si de cas t'enyora. Llegir contes en veu alta, quan està sol. Treure-li la llengua al mirall. Donar les gràcies als servidors automàtics de gasolina. Fer-li pessigolles a la vida. Clicar m'agrada als minuts petits de la vida, quan menys ho esperen. Espolsar amb sucre el teu bloc de notes. Dibuixar un somriure a les petjades sobre la neu, abans que es fonguin. Convèncer les margarides que sempre diguin que sí.